Em canso. Quedo rebentat. Abans d'entrar, em presento. Soc d'un poble de l'Empordà que es diu Palau-Pernil. Jo sóc d'un poble de Barcelona que es diu Barcelona. Porto els últims detalls al pis que hem de compartir. El pis de tots dos. Petitonet i molt bufonet. Au, David, sigues galant. Fes una mica de cerimònia. Poc que t'entenc. Què es fa a les pel·lícules en un cas així? Ah, sí! Poc deuen passar tant les noies de les pel·lícules. Si sóc una ploma, si sóc una ploma. Ai, que maco, que maco! T'he fet mal, nineta, t'has trencat algun os. Un consell. Entrin sempre pel seu propi camp. Encara no han arribat els nous llogaters. Jo sóc la portera i m'he dit, abans no es presentin, deixa'm assabentar-me de 4 o 5 intimitats, així de clar. Després, quan ja hi viuen, no deixen regirar els calaixers ni res. Oh! Veiem. Leotardos de la dona. Pantalons del marit. Cap problema d'identificació. Ara que, tants llibres. Ai, no sé, m'imaginava una altra mena de luxe. Més argenteria, més cristall de Bohèmia. Ai, no sé, deuen ser púrria. Ella ja la conec. La vaig veure el dia que va venir amb les mudances. Semblava senyora i complida. Però això no vol dir res. Potser és un pendó. Oi, també el vaig veure. De lluny no ens vam dir ni asa ni bèstia. Semblava endreçadet, però no me'n fio. Podria ser un bacó. O potser és un criminal en potència. Avui en dia ja no tens clara la innocència de ningú. Un reiet meu.
Un home que li agrada cuinar és un regal per qualsevol dona emancipada. Sí, però no te n'aprofitis, que ja m'imagino tota la cuina tot el dia. De moment, qui se n'aprofita més ets tu. El primer dia que som en aquest pis l'hauríem de celebrar amb alguna cosa més que sofregir. Què vols dir, salvatge? Et menjo de dir, segur que m'aprofitaria més. Algú? Algú parla? Jo som aquí, jo no els he vist arribar. Conxo, ara m'enxamparan en plena investigació. Ai, ai, he deixat l'escombra i els expulsadors. Això podria ser una pista, aquí. He sentit soroll, David. Deixa't de sorolls, que necessito marxa. La marxa fúnebre serà si han entrat lladres. Està bé. Si pateixes, ja ho miro. Sí. Ja ho miro. Poc hi ha ningú. Ai, no em toquis! Assassí! Sàdic! Jo sàdic? Vostè lladre! Lladre! El primer dia ja tenim lladres. Auxili, ajut, auxili! Però que no ho veus, que és la portera? Això és una portera. Doncs que es tregui la carota, que no som carnestoltes. Escolti, la cara que em va donar Déu, eh? Devia ser el dia que descansava. No siguis petós. Comencem molt malament, jove. Però que molt malament, eh? I tan malament que comencem. Perquè si es pica d'una broma del meu company, ja em dirà com ens hem de sentir nosaltres, que ens la trobem aquí regirant. M'ho sabrà explicar? No era pas jo qui sobrava. Són vostès, que no havien d'arribar fins demà. Vostès, que gasten molt poca formalitat. Vet-ho aquí. Que jo gasto poca formalitat. Jo que a la universitat em deien el sargento negro. Jo que a l'institut no he donat un aprovat des de fa 10 anys. Ui, no sap amb qui s'ha topat. Doncs miri, senyora... Com se diu, vostè? Magdalena. Però els amics em diuen Enriqueta. Per què? No sé, perquè volen. Ai, quin riure, ai, que em peto! És molt de la broma, el senyor, eh? Massa. Però jo no en sóc gens. Quan m'he de quadrar, em quadro. Així doncs, anem per feina. Ui, la feina la tenen a la cuina. Se'ls està cremant alguna cosa? El sofregit, corre de salvar-lo. Ell ha de patir pel sofregit i ell aquí fent conversa. Aquí hi ha marro. Això, senyora, si no mana res més... Sí que mano, sí. Ja que ens hi trobem, potser que féssim per conèixer-nos una mica. Ai, no cal. Ja em sumo el panorama. Ja, què insinua? Miri, vostè és una despòtica i el seu home és un calçassa. Entomaré la grulleria amb estoïcisme i senyorio. Val més fer la política dels bons veïns. Passi, dona, passi, que veurà el piset. Ah, no, ja l'he vist. Ja m'ho pensava. Vingui. S'ha salvat el sofregit. Deixa't de sofregits. Senyora Magdalena, guardàvem una ampolla de xampany per celebrar l'inauguració del pis. Què me'n diu d'unes bombolletes? Ah, van bé per pair. Per pair què? Els del segon primera m'han convidat a cacauet. Allò sí que són senyors. Nosaltres també en som. Almenys jo. Au, David, vés a buscar el xampany. Para compte que mentre sóc fora no et surti el geni. És una mica morruda, sap? Deixa'm fer a mi, que tu no tens món. Que jo no tinc món. Ja comencem. Doncs el lloc no s'aprèn tant de món com darrere d'un tauler. Ah, el senyor és botiguer? Adroguer. Soc supermercader. Una cosa és una botigueta i una altra un supermercat. A l'americana, senyora Magdalena. Estil anunci de la tele. Ai, no sé. Què vol que li digui? Els feia de més empaque. Doncs per tractar amb vostè encara en tinc massa d'empaque. Miri que em picaré, eh? No es piqui, dona, no es piqui. I tu vés a buscar el xampany? Fa pocs anys que viu a Barcelona, però com diu ell, no se li nota. Gasten molts llibres. Deu ser molt llegida, vostè. Podria ser ell el llegit. Ai, miri, francament, ell no em fa la cara. Jo sí? Oh, senyora Magdalena, m'afalaga. Sí.
De vell antuvi m'atorga unes capacitats per damunt de les del mascle que de cara a la col·lectivitat m'asseguren que la lluita de les dones conscienciades i els esforços d'aquelles filles del maig francès no han estat endebades. Foronda, si sé que parla així no li pregunto. Ja comença a fer-se les 7 ciències. Xampany! Ja pot estar contenta. Home! És del més car. No faci cas de la remarca. Obviï-l. Què diu què? Obviï'l, ignori'l, desconegui'l. I amb el brindis segellem l'efecte. Salut. Bé. Jo sé, simpàtica Magdalena, que vostè és una mica xafardera. No li faci cas. És la seva manera de dir les coses. Miri, senyora, jo no sóc una mica xafardera. No? Jo sóc molt xafardera. Miri si en sóc, que un mes abans de que vostès vinguessin ja els havia deixat com un drap brut. Quina barra. I què deia de nosaltres? O no anava a fer res. La xafardera sóc jo i no vostè. Doncs, per evitar que continuï xafardejant tota la vida, vull que ho sàpiga tot de bones a primeres. Que puc prendre nota? Prengui. Molt bé. Esperi. No senten la porta, eh? L'estan burxant? Només hi ha una persona que tingui les claus, a part dels que som aquí. La mamà. Considero de molta barra que ja ens vingui a amargar el primer dia. A Maria? Passava pel passeig de Gràcia i he dit: puja un moment a veure la nena. Doncs ja té mèrit, perquè vivim a Horta. L'he posat guapíssima. L'he posat un renard de preu, un barret bo i un penjall fi de no dir. I ara penso, val la pena de tanta elegància de tota la vida per anar a veure una filla que desacredita nom, fama i doctrina i se'n va a viure amb el fill d'un tocinaire de Palau Pernil? Mamà, no comencis. Soc ben rebuda per part dels inductors a l'adulteri públic, però tot i així he dit, porta la nena un gerro, que faci joc amb un altre gerro. Així doncs, vet aquí el gerro. A ell no li agradarà perquè és un gerro de molt bon gust. Oh, vaja, veig que teniu minyona. És filipina. Diuen que va molt bé per practicar idiomes. Jo no sóc filipina ni minyona. Ah, no, doncs què és? Gallega i camionera, eh? La senyora Magdalena és la deliciosa portera d'aquesta casa. Vergonya! La portera al salonet. Ara ja som dues. Abans que vostè arribés, començàvem a entendre'ns com a persones civilitzades. Vostè civilitzat. Vostè, que ha induït a la nena als cims de la vergonya pública. Aquest pis fa pudor de mort anticonstitucional. I aquesta dona fa cara de ser l'alcavota. Senyora, jo vaig per la vida amb la cara molt neta. Neta potser sí, afaitada no gaire. I que em picaré. Trobo que una dona amb bigoti fa clargar-la. Em pico. No piqui, La mamà ha volgut dir... Jo no sóc la seva mamà. De fet, no sóc la mamà de ningú, jo. La meva filla em nega per 2 vegades. Sí, la primera en acceptar un home que era un canalla, i ara un canalla que no és el seu home. Però, com que sóc abnegada, com que vaig passar la guerra, i com que l'amor de mare no l'atura ni els agricultors francesos, m'he posat el renard negre, que de negre sembla blau, i amb la clanxa ben crepada i un penjoll d'argent al trau, he vingut a portar el gerro, tant si escau com si no escau. I cada nit que aquest homenot et pegui una tunda, quan torni torrat a casa, sí només. Quan et sentis rebotida contra la paret, mira el gerro de ta mare i recorda que a casa hi trobaràs perdó i un llit que encara t'hi espera. Adie. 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 Ah, i vostè cregui, una bona pasta d'afaitar fa prodigi. M'acompanyo, mamà. No se'ns quedés amagada en un armari per esbrinar que fem de nits. Mamà... Sí. Sabia que hi havia marro. Ho pressentia. Senyora, no em mortifiqui que l'escabetxo.
Bé, suculenta Magdalena, em fa l'efecte que la sorprenedora interrupció de la mamà m'ha estalviat feines. I a més, com que fa quasi una setmana que aquestes caixes són aquí, ja deu saber tot el que hi ha. I què és? Tot, excepte aquells 2 retrats. Ah, això la té intrigada. Sí. Ho veu, com encara la puc sorprendre? David, porta'm els retrats dels interfectes, tu que estàs dret. No sé com s'ho fa, però sempre estic dret per portar coses. A més, això de portar el retrat de l'altre, trobo que és ser banyut i pagar el beure. Però... Ell. Ella. Ah, ells. Escolti, qui són ells? Vostè sempre ha parlat del David com si fos el meu marit. Doncs bé, el meu marit és aquest. I em deixa morta, eh? Llavors, què li és, el botiguer? El fulano. Fill de la fulana. Això mai. Vostè ens margina. La seva moral, que deu ser mesquineta, ja comencen a tamitzar-nos. No s'empatolli, que jo no he dit coses tan rares, eh? Vostè podria pensar que som uns indesitjables, vivint junts, amb el marit d'ella viu i la meva dona encara més viva. Més viva que ningú. Un tomàquet, senyora. Un tomàquet. Per entendre'ns, la dona del meu company era com Anna Karenina. Déu meu, es va tirar un tren. No. Es va tirar un revisor del tren. Després, altres revisors d'altres trens. Tota la línia Massanet-Girona va gaudir del seu cost. Jo ja ho sabia que no era pura. El que no em pensava és que fos tan excessiva. mato, Cordelia! Et mato, t'ho passo! No, no, no! Et mato! Et mato! Espera, David, que farem tractes. No transigeixo. Et regalo la meva dot, David. Et regalo la meva dot. Me'n ben refotut de la teva dot. Amb els diners de la meva dot pots posar botiga a Barcelona. Digues les garrapetes. Jo també era víctima d'un mal amor. Pertanyo a la generació de noietes universitàries que allà als anys 60 es van casar totes alhora i es van separar totes de cop. Fragilitat dels sentiments, senyora. Em vaig casar amb el Ricard quan encara havíem d'acabar els estudis. Ell era tan brillant, el més brillant del seu curs i de molts cursos. Tenia una activitat política esquerrana que en aquella època me'l feia semblar un heroi. Tinc la impressió que va ser un casament ideològic. Vostè ja m'entén. Jo no l'entenc del res. Vull dir que les nostres idees eren idèntiques. Si a més ho haguessin estat els sentiments, ell m'obria a la política, ell m'obria a la cultura, ell m'obria a l'art. Però res més. Els seus llibres li feien més companyia que el meu amor. I li deia, o Lenin o jo.
I es quedava amb Lenin. Insistia, o Marcús o jo. I es quedava amb Marcús. Fins i tot un dia, ja desesperada, li vaig dir: o en Pompeu Fabra o jo. Verge santa! Es va quedar amb el diccionari, abans que amb els meus petons. Escolti, potser si hagués trucat a l'Encarna de noche i hauria donat un bon consell? El meu cas era tot un altre. Sense voler ofendre, era un amor intel·lectual. Portada d'aquella mena d'inductisme que sol presidir les decisions de les ànimes cultivades, vaig recórrer a la ciència. Em vaig confiar a un psiquiatre. I aquell antic company d'universitat, en Narcís Bull, es convertiria a partir d'aleshores en el meu millor amic i confident. De què parleu amb el teu home a l'hora de dinar? De la narrativa de Manuel de Pedrolo. I durant les hores de sopar? De la revolució cultural xinesa. I quan aneu en cotxe? De les perruques de Santiago Carrilla. I ara una pregunta molt delicada. De què parleu quan feu l'amor? Quan fem què? Home, l'amor. És que no sé què vols dir. És clar que no ho saps. Pobre màrtir de la victòria de la universitat sobre els plaers de Venus. No sé què diu. De què parla? Fer l'amor? Quina assignatura és aquesta? Era la clau de la qüestió. Realitat ben patètica, però no exclusiva. A una altra clienta li havia passat exactament igual amb el seu home. Li vaig aconsellar que li digués: saps què, maco? Bon vent i barca nova. Ho feu. I després va trobar un mulato de Bombay que tot és posar i fent colles. Ja l'agafo. Vol dir que amb aquest bufa més ampolles que amb l'altre. Que amb l'altre no bufava cullera. L'altre només sabia fer tesis. Tesis i octavetes. I jo em floria. Em floria, sí. Fins al dia que ja em vaig tenir prou i em vaig plantar. No puc més. No puc més. Doncs mira l'hora que t'ho dic. Jo faré un pensament. Et faré el salt amb el primer home que vegi. Ho entens? Amb el primer. No m'escoltes, Ja te'n penediràs. Ara han de trucar. Així fos Robert Redford, així fos... Soc l'amo del supermercat. M'han fet un encàrrec i com que m'he quedat sense aprenent... Llamé al cielo y no me oyó, y por sus puertas me cierro, de mis pasos en la tierra, responde el cielo y no yo. Senyora, he dit del supermercat, no del relax a domicili. Aprenente, senyor, però puc ser perfeccionista. I aquell mal home ni tan sols va aixecar els ulls de la gran enciclopèdia catalana. Ai, sí, sí. La història és commovedora. Ara què? Una dona amb dos marits. No sé què diran els de segon primera. En cap marit, senyora. Som dos divorciats que pretenen encarrilar la seva vida mentre decidim quin pot ser el millor camí. Jo, senyora Magdalena, només he volgut donar-li el gust de conèixer la nostra situació. Si en fem una anàlisi coherent, veurà que és la de moltes parelles del nostre país. Exactament. Situació anòmala, però de cap manera indecorosa. Bé, senyora Magdalena, si demà ens fa l'honor de pujar a netejar l'aigüera, li explicaré altres detalls de la nostra intimitat, que segons endevino en el seu caràcter, l'han d'apassionar d'allò més. Miri, senyora, m'ha buscat i m'ha trobat. Demà vindré a saber més coses.
Però ara no me'n vaig sense dir-li una de fresca. Desembutxi. El seu home, o com se'n digui, és un sòmines d'entomar que vostè encara guardi el retrat del seu exmarit. I vostè és una beneita d'entomar que ell encara guardi el retrat d'aquella donota. Què? Li ho expliquem tot? Al capdavall no és cap vergonya. Els tenim ben a la vista, perquè estiguin contents de veure's aquesta nit, quan vinguin a sopar. Jo estic preparant el sofregit en honor del Ricard. I jo una honesta amanida d'anguiles, en honor de la Cordèlia. Jo m'he quedat tal plantada com un ciprés que cree en Dios. I que tots quatre celebrem que el Ricard i la Cordèlia s'han casat. Ah! Entre ells o contra uns altres? Entre ells, dona. El Ricard es va fer ferroviari. La Cordèlia va anar a treure un quilomètric. I ja se sap, l'ocasió la pinta en calva. Miri, els seré franca. De totes les coses que he vist en aquesta escala, encara no havia trobat 4 banyuts compartint un sofregit. Doncs jo pot anar a explicar-ho a tots els veïns. Com més clars, millor. Això mateix. Passi-ho bé, senyora Magdalena. I que la bombin. Ets molt expeditiva, tu. Encara en seré més. Abraça'n ben fort, abans no vinguin els altres. Ara s'estan petonejant. I a més, són del vici.